Hola, hola Nil, hola Ana, hola Julia, hola Vega, hola Ivette, hola Diamond, hola John, hola Elia, hola Paul, hola Lia, hola Sofia, hola Unai, hola Amy. Un petó volador per tots, de part de l'Encarni i meu. Avui he portat un conte que explicava moltes vegades a la classe de les maraques. Vaig explicar-lo ara a tots vosaltres, des d'aquí, des de casa meva. Així que tenim els ulls molt oberts, les orelles molt atentes i comencem. Una nit, sota la llum de la lluna, un petit ou descansava sobre una fulla. El dia següent, quan va sortir el sol del petit ou, va sortir una petita eruga. L'eruga era remenuda i va sortir, tenia molta gana. Així que va començar a caminar. I dilluns, mastegant, es va menjar una poma, però és que encara tenia més gana. Així que el dimarts, mastegant, es va menjar 2 peres, però continuava tenint molta més gana. I dimecres, mastegant, es va menjar 3 prunes, però és que encara hi tenia més gana. Va arribar dijous i mastegant es va menjar 4 maduixes, però sabeu què? Encara tenia més gana. I divendres va arribar i mireu, 1, 2, 3, 4 i 5 taronges es va menjar. Encara continuava tenint molta més gana. Tenia moltíssima gana. I el dissabte va arribar i tot això es va empassar. Mireu, un pastís de xocolata, un gelat, un cogombre, un tall de formatge, un tall de llonganissa, una piruleta, un pastisset de maduixes, una salxitxa, una magdalena i encara li va quedar un forat per menjar-se un trosset de síndria. Quan va acabar de menjar-se totes aquestes coses, l'eruga pobra tenia un mal de panxa terrible. Així que una altra vegada va arribar diumenge i mastegant, va empassar-se aquesta fulla. I sabeu què? Quan va passar la fulla i se la va menjar, va començar-se a trobar molt millor. Però havien passat molts dies i la petita eruga que havia menjat tant es va convertir, mireu, en una eruga molt gran. Era una eruga enorme. Estava preparada per fer-se una casa. I mireu aquí, l'eruga que s'havia convertit en una molt gran es va fer una casa per poder descansar. Aquesta casa es diu crisàlide. Un cop l'eruga va acabar de fer-se la casa, es va ficar dintre i es va posar a dormir. I van passar molts dies, dilluns, dimarts, va arribar una altra vegada el diumenge, una altra vegada dilluns, dimarts, dimecres, una altra vegada el diumenge, i l'eruga es va despertar. Volia sortir de casa seva, així que va començar a fer un petit forat. I del forat, quan va sortir, què va passar? L'eruga s'havia convertit en una papallona. Mireu, una papallona enorme, amb unes ales de molts colors. I així és com la petita eruga boluda, passant els dies i menjant, es va convertir en una bonica papallona. Així que vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat molt, com quan l'expliquem a la classe. Així que per tots, un petó volador. Fins al proper dia!